jo sóc la Martina Sala Leal, de l'Institut Josep Brouguelet de Banyoles i sóc l'alumna en pràctiques del Servei Comunitari Fem Companyia. Avui, dins del curs de mòbil, aprendrem a com funciona l'agenda de contactes. Espero que us serveixi molt el meu vídeo. D'acord, aquest és un vídeo explicatiu on podreu veure pas a pas el que s'ha de fer per poder utilitzar correctament l'agenda de contactes. Si teniu algun dubte, em podeu escriure pel grup de WhatsApp i recordeu que si en algun moment necessiteu parar el vídeo, ho podeu fer. I també, si no heu acabat d'entendre alguna cosa, també podeu tirar enrere el vídeo per tornar-ho a escoltar. Primer de tot, haurem d'obrir el telèfon. Haurem de posar la contrasenya. Un cop la contrasenya posada, ens sortirà la pantalla principal, que és la que esteu veient ara mateix, on hi ha les diferents aplicacions que teniu vosaltres descarregats en el vostre mòbil. Entre elles hi ha el telèfon, que és la que haurem de pitjar per poder fer aquest vídeo. Pitjo el telèfon, en aquest cas el tinc aquí baix. Aquí podreu veure tots els telèfons que teniu agregats. Si esteu en els contactes i voleu afegir un contacte nou, és a dir, un número de telèfon nou, haureu d'anar a la pantalla on posa el més. En aquest cas el tenim aquí dalt. El clicarem i aquí ens posa nom, és a dir, hem de posar el nom de la persona que volem. L'exemple serà posar de nom Fem Companyia, que és el servei comunitari al qual estic participant. Per tant, escriurem D'acord. Un cop escrit el nom, hem de mirar on posa afegir telèfon. Ho tenim aquí. Ho veieu? Doncs hi pitjarem i aquí ens posa els números ja per poder escriure el número de telèfon. On posa casa, podeu seleccionar d'on voleu que sigui, per exemple, el número de telèfon d'una casa, de la feina, de l'escola. No en tots els casos ho trobareu això, però si en algun del vostre telèfon ho posa, seleccioneu l'opció que voleu. En aquest cas, jo posaré feina. I només ens falta afegir el número de telèfon. El número de telèfon que vull afegir és 972 25 80 388. Un cop el tinc posat, només haig de posar el fet, és a dir, per guardar-lo. I jo ara ja el tinc guardat. Què ens pot passar? Que a vegades haguem afegit un contacte nou i li vulguem canviar el nom que li hem posat. Doncs això es pot fer. És molt fàcil. Simplement haurem d'anar a l'aplicació de telèfon, com us he ensenyat abans, i clicar el contacte al qual li vulguem canviar el nom. En aquest cas és el de Fem Companyia. Doncs clicaré i em sortirà l'opció d'editar. La clicaré i pitjaré a on hi ha el nom i el borraré, ja que aquest no el vull. I ara penso, ostres, el vull canviar per serveis socials. Doncs simplement haig d'escriure aquest nom. Un cop l'he escrit, només haig de posar a l'opció de fet o d'un tic o allò que hi trobeu per marcar correcte. En aquest cas jo tinc fet i ja està. Ja se m'haurà canviat el nom del contacte. A vegades pot ser que vulguem eliminar un contacte. I què hem de fer? Doncs és molt fàcil. Hem de clicar en el contacte al qual volem eliminar. En aquest cas serà el de serveis socials. Jo el clico i posaré l'opció d'editar. Pot ser que en el vostre mòbil, dins la pantalla, aquesta que esteu veient ara,
ja us posi eliminar contacte. Doncs simplement ho trobareu allà. En canvi jo haig de pitjar aquí on posa editar, baixar, i llavors ja em posa eliminar contacte. Vosaltres, al moment que trobeu eliminar contacte, clicareu, eliminar contacte, i ja se us haurà tret. I si diem, ostres, no, m'agradaria tornar a afegir el contacte que he eliminat, doncs és molt fàcil. S'han de seguir els mateixos passos per afegir un contacte nou, ja que l'haurem eliminat. Els passos seran el del primer pas que us he ensenyat en el vídeo. Haurem de clicar on posa afegir o el signe de més i em demana nom. Doncs jo vull posar fem companyia i penso, ostres, vull que tingui un cognom. Si us dona l'opció de posar-ho a cognoms, ho podeu posar aquí. Si no, ho podeu posar tot seguit del nom. En aquest cas, jo ho posaré aquí. I de cognom vull que es digui serveis socials. Doncs simplement ho haig d'escriure. Llavors haig d'anar a l'opció d'afegir telèfon. Com us he dit abans, pot ser que us surti l'opció de posar d'on és el telèfon. En el meu cas sí que em surt. Per tant, clicaré feina i escriuré el número de telèfon que vull. En aquest cas és 972 58 03 88. I només hauré de posar el fet o enllestit o algun lloc que marqui correcte de que ja ho tenim fet. I ja està, ja el tornem a tenir agregat. Que volem trucar a algú? Doncs molt fàcil. Estem a la pantalla principal, que és la que esteu veient ara, amb totes les aplicacions, i apliquem l'aplicació de telèfon. Aquí jo escolleixo el contacte que vull trucar. Clico i simplement haig de fer clic en el telèfon. Si algú ens està trucant i li volem agafar el telèfon, haurem de pitjar a acceptar, el tic, i si li volem penjar, doncs a la creu, refusar. Si estem parlant amb una persona i volem posar l'altaveu per poder-la sentir més fort, o per exemple perquè estem rentant plats i en aquest moment no podem agafar el telèfon, només hem de pitjar altaveu i així podem sentir a la persona de lluny. Ja veureu. Digues hola. Hola. Ho veieu com ho sentim fort? Si volem treure les mans lliures, l'altaveu, haurem de tornar a clicar. I llavors, per poder-lo sentir, ens haurem d'acostar el mòbil a l'orella com normalment. Pot ser que mentre estiguem trucant se'ns tregui el número de la persona, és a dir, el contacte, i se'ns torna a la pàgina principal o en una altra pàgina. A dalt veurem que hi ha una cosa de color verd. Això vol dir que estem en una trucada, per tant, pitjarem i recuperarem el telèfon. I fins aquí el meu vídeo. Espero que us hagi servit per poder utilitzar millor l'agenda de contactes. Adeu!